Les fotos de rigor de tots dos equips, amb el Barça a l'esquerra de les seves imatges, amb la seva equipació, amb la seva primera equipació, de la qual doncs, hem escoltat opinions per tots els gustos, i el Manlleu, amb la seva clàssica samarreta groga vermella, amb els pantalons blaus, les mitxetes vermelles a les dretes de les seves imatges, tot a punt perquè comenci aquest partit. Recordin que a partir de les 7, a la mateixa hora que ara comença aquest partit del torneig de Cap, podrem seguir, aficionats que ho vulguin, el partit entre el Barça B i el Nàstic de Tarragona. Nosaltres en directe seguint aquest torneig des de dijous. I que demà viurà la seva jornada final amb el partit pel tercer i quart lloc a partir de les 12 del migdia i la gran final a 17:45 de la tarda. Juga el Barça, la pilota en moviment, en Gerard Hernández. Surt a pressionar molt amunt l'equip osonenc, l'equip anfitrió. Antonio, la passada llarga per Cristóbal, és bona. Arriba fins al lateral de l'àrea, la centrada rasa i el gol! El gol de Jan Coca. Bona acció per la banda dreta i com manen els reglaments, acabant la jugada per banda esquerra. Sí, la centrada boníssima. Boníssima, boníssima, tensa. Rasa, fora de l'abast del porter. Sí. Hi podia sortir Jordi Muntanya, ha intentat atrapar la centrada. I Jan Coca, amb el que dèiem, venint des del darrere, no arriben abans d'hora, sinó tenint molt bé el timing d'arribada, afusella d'aquesta manera Jordi Muntanya. Sí, a més, Jan Coca està jugant avui d'interior. Ahir el vam veure de centre, d'extrem, però és un jugador que té molt bona arribada, té uns concepts de futbolístics boníssims. Els vam anunciar abans de començar el partit. I... doncs no... compte. Busca el xut, ja posant molt bé la mà de Alejandro Ramos al xut. Molt bé. De Manel Valdivia, Mané. Sí, sí. Més difícil perquè la pilota li bota davant. No, no, estava molt, molt ben xutada, amb peina frontal, amb el bot a davant, que encara hagués encantat també gol, eh? Ui, s'ha fet mal. Compte aquí, Antonio Martín. Sí. En aquesta pilota dividida es pot haver fet mal, es queixa de l'angonal. És que se li han portat, sí, amb la disputa de pilota. Aviam. Ah, no, no. No, no, pensava que era tackling, saps? Sí. És amb l'exterior. A l'hora de crear la jugada, pentinat bé perquè corri Ignasi Kerr, que arriba a l'interior de l'àrea, posant molt bé les mans Alejandro Ramos. Cristóbal Muñoz. Juga Vilaró, la passada per Ignasi Kerr, se'n va dins l'àrea, Ignasi, el gol! Ha marcat el davanter del Manlleu. Ell sol ha rebut, s'ha fabricat l'espai, el control ben orientat i l'empat a un que puja el marcador. Sensacional el gol d'Ignasi Kerr, que en el partit contra l'Andorra va lluitar. Va esforçar-se al màxim per intentar veure porteria. No ho va aconseguir ni tampoc a la tanda de penals, però avui ha tingut el seu premi. Al minut 24 de la primera part. Que bé li ha guanyat l'acció. Eixamplant el camp, fent-lo gran al Barça. Gerard, sempre a la posició de mig centre, busca el xut a porteria. Déu-n'hi-do! Doncs si no ha fregat el pal esquerre de la porteria de Jordi Muntanya, ben poc li ha faltat. No, sí, sí. I ho veurem en aquesta repetició perfecta. No, no, a més, des del rebedor de casa seva, des de... Sí, Antonio Martín, donant velocitat al joc. Falta ben xiulada per l'àrbitre, per l'entrada del capità Àlex Vilaró. Era falta, es demana. Ah, aquesta sí que l'ha vist. I targeta groga per Antonio Martín. L'àrbitre ja hi ha anat ràpid per tranquil·litzar una mica els ànims. Que baixin les pulsacions.
La centrada! Quina ocasió ha tingut. Acabat amb la pilota fora! Era més a dins que fora. La veritat és que no s'explica Marc Guiu com ha pogut desaprofitar aquesta oportunitat. La centrada és boníssima. Fixa. De dalt a baix. Però si li ha faltat girar el coll. Estava absolutament venut. Sol. Ferran Anglada. Jugues molt amb la confiança de l'equip. Treballa Ignasi Kerr. Targeta groga. Targeta ara, i és la segona. És la segona al carrer. A més aplaudeix Ignasi l'àrbitre. Han d'emportar el jugador del Manlleu. Tot caràcter, eh? Sí, sí, geni. Uf. Perquè a més, conscient que tenia una targeta groga, potser aquí ja s'ho hauria d'haver rumiat, ha anat a perseguir aquesta falta. La falta és clara, és que... Sí. La falta i la targeta és clara. Sí, que sí. Si en tenia una ja, és que... Se li complica les coses. La veritat és que és un plaer anar seguint les indicacions d'Eduard Fortet, com va teledirigint els seus jugadors. Sí, sí. Busca la centrada cap al segon pal. Ha pentinat Marc Guiu i el travesser. Sí. Ha agafat a contrapeu a Ferran Anglada, que no podia fer res per evitar que aquesta pilota, si hagués anat un pèl més baixa, que acabés entrant. I no era gens fàcil la rematada, no, eh? La intenció era passar-li a Espinal, eh? Juvenil, la centrada molt tancada. Compte amb aquesta... Uf, que perillós, eh, això. Anava a dir sessió, però és que segur que Miquel no ho volia fer. No. Perquè, clar, una sessió al porter no pot ser. Jo crec que volia fer un refús, el que passa és que no li ha sortit bé. I crec que és que Espinal tampoc ni s'ho esperava, no, això. No. Està més que bé, per ser un de menys. És Martí Berniol, que s'emporta la pilota. Ibai rep la falta. Li ha sortit la bota a Nico Takahashi. Porta la pilota a l'equip blaugrana. Jan Molina. Bon moviment, la passada filtrada. Oh, no l'ha entès. No l'ha entès, era ell. Crec que sí que l'ha entès, però s'ha frenat per no entrar en el fora de joc. Llarguíssim servei de Ferran Anglada. Intentava jugar aquí. Fora, ja. Llançament molt tancat. Ha pogut refusar el Manlleu. I Pau Prim, el xut anava bé. El xut ara final, ja fora de joc. Fora de joc. Havia rematat molt bé Héctor Fort, el central que havia pujat a l'atac. Demanen tranquil·litat des de la banqueta del Manlleu. Clara, atrapant la pilota. Aquí veu l'acció repetida d'abans. Quan xuta... Doncs un dels jugadors que aixecava la mà, que està l'àrbitre xiulant l'acabament perquè les coses no vagin a més. El Barça, que jugarà la final d'aquesta cinquena edició del torneig de DECAP. El Manlleu, que ha donat una molt bona imatge, ha aconseguit empatar el partit que s'havia avançat... L'equip blaugrana, gràcies al gol de Jan Coca, el dorsal número 7, que ha estat escollit com el més valuós d'aquest partit. Però crec que avui també és un d'aquells dies, Jordi, que si hi hagués un premi col·lectiu se l'hauria d'emportar el Manlleu per aquesta imatge de sacrifici, de treball en equip, d'esperit col·lectiu, fora d'aquestes entrades ja més a destemps i fora de... Anat, sense necessitat de fer-les, que podien haver fet mal a algun jugador, però bé, que formen part també del futbol. Sí, han anat a totes, però el sentit cooperatiu de tot l'equip ha estat encomiable. Jo crec que és el punt important d'aquest equip i d'aquest empat, no? S'han fet mareixadors amb això. Han sobrat aquestes entradetes, aquestes coses, però bé, formen part d'un equip que quan s'enfrenta al Barça, doncs vol